Joan Miró va tenir un mestre que es deia Francesc Galí i que l'animava a sortir a pintar a la natura. Però en lloc de prendre pinzells, apunts i eines, Galí deia al seu deixeble que el que havia de portar era una corona d'ulls al cap. Suposo que amb una corona d'ulls al cap aprens a mirar. Al Vilosell tots ens vam coronar. La idea era aprendre a mirar, però aprendre a mirar? És que no n'hi ha prou amb els ulls? Fa poc vaig llegir un llibre de la Mercè Ibars titulat No pensis, mira. Ella em diu que la qüestió és arribar a veure-hi, com sigui. Mirar amb els ulls tancats, mirar amb el cos, mirar amb les mans, mirar amb la boca. Mira sol, mira amb els altres, mira a través dels altres. Tanco els ulls i bec l'aigua del riu Set. La bec, la sento. És el mateix? És diferent? El conte El Gorg Ample, Salvador Espriu, diu que mai posseirà l'escuma, la molsa, el tresor del Gorg Ample. I encara que no sé de quin gorg em parla, us prometo que el bec. Jo tampoc posseiré mai l'escuma i la molsa, però la vaig mirar de prop i de lluny, la vaig pintar, parlar, compartir, i res és meu, però tot està dins meu perquè ho vaig mirar. Tot és dins meu, encara que, com deia Walker Evans, deixem que les coses siguin com són.